Bé, Ramon, jo el primer que vull reiterar és l'agraïment perquè t'has mullat. No, home, jo us he d'agrair a vosaltres la confiança que heu fet i l'experiment que feu, no?, de donar el número 1 de la llista a un no militant. No? Ja saps que això s'emmarca en aquella idea d'allò que jo en dic la casa gran del catalanisme, no? És a dir, anar a buscar persones també de fora estrictament del projecte, però que tinguin una trajectòria clara i ganes de posar-hi el coll. No? Jo, quan et vaig trucar la primera vegada, et vaig dir, mira, jo busco una persona que tingui un perfil catalanista clar, compromís amb el país, en el teu cas és indubtable. Segon, que tingui un bon coneixement del teixit productiu de l'economia catalana, també el tens, no? Ets economista, ets professor a la universitat, has estat a l'empresa privada, i això ho valoro molt, has estat als dos costats, diguem-ne, de la barrera. I tercer, si a més formes part d'aquest concepte casa gran, no? De gent que diu, escolta, aquest país ara necessita gent compromesa i necessita tirar endavant com sigui i fer-lo avançar i tornar-lo a situar en els nivells que ens pertoquen, doncs home, jo de veritat que agraeixo que t'hagis mullat i que donis aquest pas endavant i no cal dir que espero que tot sortirà bé. Bé, jo estic molt content i il·lusionat per fer una bona campanya i un bon resultat. I la meva vida fins ara ha sigut plàcida i tranquil·la. Jo he estat a la facultat fent classes, escrivint llibres, intentant influir en el debat polític, però veig que els dèficits del meu país no es corregeixen i veig que les oportunitats que el món dona a Catalunya no s'aprofiten. Penso que hi ha governs que ho podrien fer millor, si no, no estaria aquí. Penso que tu mereixes una oportunitat per a dirigir Catalunya i en aquest sentit la campanya europea ara per ara no està definida, però la veig com una oportunitat per multiplicar i fer arribar a moltíssima més gent el nostre missatge de com Catalunya pot ser la porta d'Europa per entrar-hi mercaderies, això salvaria la nostra indústria, la renovaria, això ens permetria seguir sent un país de primera divisió en el segle XXI, com hem sigut en el segle XIX i en el segle XX. Per tant, moltes gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs escolta'm, celebro que estiguis aquí i estic convençut que hi haurà molta gent que voldrà dipositar la confiança en un projecte així, veient que a més hi ha persones de la teva vàlua i del teu compromís, perquè no es tracta només de ser bo, es tracta també d'estar compromès. Jo sempre dic que és un moment en què tothom ha de posar el seu, encara que sigui un petit gra de sorra, perquè aquest país torni a anar endavant i que els catalans ens en puguem sentir orgullosos. I per tant, reitero l'agraïment. Molt bé, gràcies a vosaltres.